Hola, barcelonins del segle XXII. Jo sóc un habitant de Barcelona de fa 150 anys abans que vosaltres. I nosaltres vam començar a inventar una cosa que espero que estigui funcionant molt bé. I és el pont que vam construir sobre el mar Mediterrani perquè poguéssim anar des de Barcelona fins a Palma de Mallorca sense que hagués de fer servir un barco o fer servir un avió. Així que espero que sigueu molt feliços amb aquest invent que al final del segle XXI vam començar a construir i que ara vosaltres podeu disfrutar. Molt bé. Ah, per cert, una altra cosa. No us enrigueu del que porto a la cara. Es diuen ulleres. I és un aparell que fèiem servir nosaltres fa 150 anys per veure-hi de prop i de lluny. Adeu.